Pineda de Mar és una de les poblacions amb molta afició per al futbol sala. Tant és així que, a part del Club Federat, que representa el poble, fa més de 20 anys que s'organitza una lliga interna promoguda per l'Ajuntament on poden participar equips amateurs d'amics que només volen gaudir lúdicament d'aquest esport per mantenir-se en forma i estar amb els amics. Des de fa més de 20 anys, l'Ajuntament de Pineda de Mar organitza un torneig de futbol sala que dura d'octubre a maig. Accepten jugadors a partir de 16 anys i està pensat per a aquells esportistes que estimen el futbol sala, però que no pretenen jugar de forma federada. Aquest torneig és un dels millors valorats per als esportistes de l'Alt Maresme per la seva qualitat. Hi ha 48 equips inscrits i sempre hi ha més en espera que no hi caben. Estan separats en 3 divisions per al que els equips tenen les seves petites rivalitats i il·lusions de pujar categories. Fins i tot l'Ajuntament concedeix una hora d'entrenament oficial a la setmana per cada equip participant a les pistes locals. Els equips provenen habitualment del mateix Pineda, però també de poblacions del voltant o inclús de Barcelona. Els àrbitres provenen de la federació. Els partits es disputen en 4 ubicacions alhora, tots els dissabtes a partir de les 3 de la tarda fins les 9. Aquestes són el pavelló Can Xauvet, la pista Pinemar i 2 escoles, el CEIP Coromines i el CEIP Euclides. Les imatges corresponen al partit entre el Resaca Amarilla i el Futbol Sala Pueblo Nuevo a la tercera divisió del torneig de Can Xauvet el passat dissabte 24 d'octubre.